Joan d'Ourenys tenia concertada una visita a una granja d'Esclet. No em pensava mai que aquella trobada amb en Gerard em canviaria la vida de la manera que ho va fer. Aquí tenim les gallines, les millors del món. Molt bé. Aquestes gallines, raça rossa, fan 300 ous cada dia. Perdona si em poso un nom demanen, però... I allò? Aquí lloguem la nau els dissabtes al dematí per venir a fer ioga. Són una gent de Barcelona, Vull dir... Però bueno, les gallines aquí mengen, aquí beuen i allà fan ous. Un ou cada dia. I jo et pregunto, vols que facin un ou cada dia o vols que en facin 20? Jo vull que en facin 20 i els de ioga no hauran de venir. Doncs a Orange tenim la solució per tu, el comandament màgic. A veure, ensenya'm què fa això. Tu apuntes la gallina que vulguis, prems, per exemple, l'1. Mira, ja veuràs. Oh, un ou. Exacte. Però un ou el fan cada dia, ja t'ho he dit. Agafa la gallina que vulguis i te'n fas 20 de cop. Cliques l'1. Oh, un ou. Ho veus o no? És fantàstic! I et diré més. Fixes el mes i guita! Un altre. Un altre! Hòstia, tu. I així pots anar fent, i van pujant els ous, i van pujant els ous, i van pujant els ous! A poc a poc. Ja veuràs, prova tu mateix. Sí, a veure, i aquest piu per què serveix? No! Això sí que va bé. Segur que avui en fas 20.